Ha començat setembre, el mes que sembla que tot recomença, i és que la visió del món del futur, com un món més just, més sostenible, més savi i més equilibrat, sols és possible amb perspectiva global, però a base d'accions locals i concretes. És per això que el que s'haja de desenvolupar als nostres pobles ha de fer-se amb visió global i sense contradiccions. Contradiccions pròpies de les crispacions, de les sectes, dels moviments que s'originen per mantindre privilegis o d'històries semblants. Res no és possible, i ho vivim ara, de la mà d'aquesta pandèmia. El risc continua i és per això que pren tanta força la paraula resistència. Resistir és crear. Crear és resistir. Però cal crear.